Jo a l'iPad també hi jugo, Pipo. Molt bé. Però què? Poseu o no? Va, poseu-vos, que ens farem la cosa. A veure on us posareu. Aquí a la façana, no es vegi maco, No hi ha lloc mata de llum. allà on estàvem sentats, Miquel, poder, no? Sí. Amb l'Àngel, però no li he dit res, però... Mira allà. L'Àngel està tonto. L'Àngel ja ha acabat el llum. Però és que està tonto. No, a veure, farem de posar Aquí a la façana de la casa. Sí, avui. Ui. Crec que no tens el so posat, del micro. Així es guanyen concursos de Però hòstia, però... Ara no hi ha res. Ara aquí fora que ens portin una ampolla de cava i pim-pam. Pim-pam! I ens para bufi. Pim-pam. Jo aigua. No, veieu, net, sempre 62. Jo ara estic sobre 74 i he arribat a 80. Però aquest any vaig I he arribat a poder el màxim que he passat a la meva vida. jo estic a 74. No. I he arribat a 80. Tu havies arribat a 80, que ja tu deus No, ser. Ara quan està? Jo 78. 78, però passava fa un any i mig 90. 90. El màxim que he passat a la meva vida, 60, quan jugava, Va subiendo, no hace L'any nada. passat 90, per exemple, quan ens vam veure. No, dos. sí que s'ha primat. Hòstia, Si dic que estava a 90 quilos, 80 déu nhi Sí, no, és que I d'un any a l'altre dius, hòsties, si al moment que remato estic tocant ja, m'acosta. Falla alguna cosa. Vet aquí, I m'estira els pantalons.